Amb les floretes. Ja està gravant. Per tots vosaltres, amics nostres. Va, pobre Pepet. Mare, digue-li saluda Maria Carme i Josep. Saludos, Maria Carme i Josep, que feu uns entrepans molt bons, ens han dit, i toqueu la guitarra i ens veurem per internet. Més. Quina més? Has de fer pausa. Ah, pausa, espera. No sé si es pot fer amb aquesta. No la saps aquesta. Doncs canta-la. Na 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 na. Molt bé, aquest final. Balla, Filma'm a mi, mare. No et mous. Filma'm a mi. Ah, sí que no és una foto. Va, jo et filmo. Filma'm a mi. Tan rato no arribarem amb megas de... Va, jo ballo. Què apreto? Què tinc d'apretar? Aquí? Que tengo que apretar algo? Res. Res. Ole! Això és un acordió. Explica com és aquest acordió. Diatònic. Diatònic i què més? Fet a Alemanya Oriental. David, balla, balla. Para en un llano México en una llanura. Vale, pareu. Stop. Torna a apretar el botó. Gros, va. Adéu, Josep. Adéu, Maria Carme.